cicle del nostre grup de recerca i aquesta és la segona taula rodona que fem. La primera la vam fer el 17 de desembre, sobre l'humor, i com que va sobre crítica d'això, doncs aquesta la fem sobre producció literària, ens veiem una mica sota més acadèmic, potser, del l'humor. I bé, gràcies per venir un altre cop i gràcies a tots els convidats que tenim aquí presents. Hem convidat el Pere, que tenim aquí, que és director del portuguès. Ha guanyat 2 vegades el premi Giovanni Montiel. És l'únic que l'ha guanyat 2 vegades. Ja no? Aquest any no. Ja estic nou. I bé, ha traduït Couto, Guarusa, que és una zona de tràmit, i també la sèrie que jo us presento. Sí, una cosa més a destacar. No. D'acord. Després tenim el Pau Freixa, que és traductor del polonès. Ha traduït Sofka, en Gombrowicz, i també l'estratègia cultural sobre Gombrowicz, si no recordo malament. Sí. I és professor d'aquí de la casa de Malpea, per tant, us podeu trobar el llibre del passadís. El Simona no és professor d'aquí, però viu per aquí. És director de l'Eslovè, i del Servi del Croat, i del Bosc, del BHS, no m'ho diu ara. I bé, també és traductor directiu del País Català. No. Ja no. Ara soc presidenta del Comitè de Traduccions i Creació Lingüística de Pena Internacional. Era mullat per coses. Sí, és una mica diferent. I no sé si destaquem Dani Luquix, potser? Si veus que aquell és serbi, no és És serbi. Tu crec que tens un article sobre ell, no? Sí. En algun punt de... com tots els revistes. Drago Janca, també? Àlex Petella, etc. I també és traduït al català a l'Eslovè. És traduït Caldés, Moncada, Boix, Verbal, Marçal. Molts. Per tant, trajectòria Allò que llarga. diuen en anglès, name it, i ja està. Després tenim el Miquel, que també ha traduït molt, en el seu cas del rus, i l'altre dia vas anunciar pel Twitter que estaves traduint un Càstig. Cert. Per tant, suposo que ho puc dir, no? Ho pots dir. A més, se'm nota de la misantropia que cadascú està fent dies. Sí, d'acord. Per tant, has traduït de Vlatov, Tsvetaeva. De fet, l'altre dia vaig veure l'Arnau Brios i em va dir que Tsvetaeva era intraduïble. No sé si és veritat. Fa gràcia que el traductor de Yevgenia i Tsvetaeva vaig introduir. Sí. En tot cas, jo he traduït prosa de Tsvetaeva, que és una mica més assolible, o assolible que la poesia potser. També has traduït Gorky, Tolstoi, Lermontov. Alguna cosa més a destacar? No. Has guanyat el premi de l'Alcobé, també? Sí, el de l'Alcobé. I res, destacar que em baralla Dostoyevsky cada dia i em falten uns quants mesos perquè guany. Molt bé. Després tenim l'Ester Tallada, que és traductor de l'anglès. Has guanyat fa poc un premi el 2018, no? Per Faulkner. Lluny d'agost, és? Sí. Sí. I has traduït 2 obres més de Faulkner. La mansió i Mentre moria. Sí. I també Orwell has traduït, Dies de Birmania. Sí. I també Stout i Robinson. Exacte. Alguna cosa més que vulguis dir? Jo crec que no. No ho has dit tot. Sí, no, el meu repertori és així. Però això també són infantils. Robinson. Ara Ara estic tan ficada en el Robinson i ara no. I també tradueixes contes infantils, que és una cosa que es diu poc però que també és important. N'he de fer, últimament ja no Ja no ho faig. fas. M'ha tocat, curiosament, no sé per què, però m'ha tocat molta vegada que és conte, o sigui, m'ha tocat molt el gènere de conte però per adult, posteriorment, però contemplatiu ja n'he fet més, però sí que n'he fet bastant, sí. I finalment tenim el Pau Vidal, que bé, has guanyat el Premi Documenta, has guanyat el Premi Literatura Científica, Marian Baireda i també el Premi de Ciència Fundació Isla. Sí? Per tant, ets una mica polifacètic, no sé, de traductor, d'escriptor, una mica, i de traductor traduït de l'italià, sobretot. Bueno, la veritat és que jo pensava que traduïa literal m'he acabat traduint el sicilià. Sí, és veritat. El Montalbano i bé, el Camilleri, no? I després has traduït el Leopardo, també? Sí. I també has guanyat el Vida del Cubé. No només l'he guanyat, sinó que he aconseguit acabar la traducció. Jo també. És que, clar, per guanyar-me la Cubé, sí,
una primera pregunta, que és una mica fàcil per escalfar una mica, què és per vosaltres la traducció literària i com l'enteneu. I després una mica si voleu explicar una mica la relació que té amb la creativitat, no? Perquè és un cicle que va sobre la creativitat i us volia preguntar doncs, què penseu sobre això. Qui vol començar? Per ordre de llista? Digues? Per ordre de llista? Per ordre de llista, no sé, mira, tinc apuntat primer. Mira, el Pere. Veig que portes papers i tot. Molt obligat. Bueno, jo crec que per mi la traducció literària no és una idea meva, és un gènere literari. O sigui, forma part del corpus de la literatura i té unes restriccions, unes exigències com qualsevol altre gènere. No? Si ens dedica a fer sonets, doncs té unes restriccions. La meva col·lega Helena Ossada sempre explica que tenia un estudiant que es queixava perquè els sonets deia no té un sonet una mica més llarg no un comentari, doncs el sonet ha de ser com és, doncs la traducció té les seves exigències i té una exigència curiosa, en cert sentit estranya dintre de la literatura, que és que ha de fer veure que és un altre text, no? Però més enllà d'això doncs és un gènere, per mi és un gènere i per tant té molt a veure amb la creativitat perquè doncs, com qualsevol altre gènere literari té uns marges de creativitat. Jo crec que la metàfora molt útil, una que n'hi ha centenars sobre la traducció, és la de l'intèrpret musical. I també és interessant veure fins a quin punt la consideració i la manera d'entendre les coses és històrica, perquè en aquests moments un intèrpret musical, segons com, en segons quin gènere musical, és més valorat que el mateix compositor. No? I això, per exemple, la traducció normalment no passa, se suposa que és una cosa més subsidiària, però podria canviar demà i passar com amb la música. Ja està canviant. Em sembla que vaig sentir l'última Premi Nobel, penúltima segons com es mira, de Olga Tokarczuk, que és polonesa, per cert. Em sembla que es va presentar allà a Estocolm amb una xapeta que posava el traductor, és també autor. I clar, si li han donat el Nobel és gràcies a la traductora de l'anglès, que és la Jennifer Croft. Estem dins el món. Sí, jo us explico, si vols. Home. Jo la traducció la veig com un ofici, gènere, nosaltres estem en un aspecte més teòric, jo soc una persona molt pràctica, molt de mans, i ja fa temps que jo quan treballo tinc la sensació de tenir argila a les mans, segons com, no? Tens una llengua i l'has d'anar modelant, l'has d'anar fent, i pensant-hi vaig arribar a una mena de metàfora que és per mi la traducció literària, doncs per mi jo tinc una estàtua, una escultura, una obra d'art, no? I l'he de traslladar, és a dir, està feta, posem per cas que està feta en marbre, o està feta en pedra, o està feta, és igual, de la manera que sigui, i té un acabat determinat, i té una textura determinada, és més fina, és més rugosa, està picadeta amb el cisell, no ho està, etc. I jo aquella obra l'he de refer, l'he de remodelar, he d'agafar la meva argila, que en el meu cas és el català, perquè bàsicament treballo en català, i he de reconstruir allò, he de fer la mateixa escultura que tenim en l'original, però jo tinc una altra matèria primera que respon diferent als mateixos recursos, potser els recursos que ha fet servir l'original a mi no em serviran perquè estic modelant una altra llengua, però l'objectiu és arribar a la mateixa textura, si pot ser, o tan similar com sigui possible. Si jo estic treballant argila i ella de marbre i està picadet, doncs potser decidiré fer servir una llengua més rugosa per aconseguir aquell acabat més rugós, fer servir unes eines determinades o unes altres. He de saber molt bé com respon la llengua a això, no? A certs recursos, quin efecte aconsegueixes amb segons quin recurs facis servir o com tractis o quines paraules facis servir, etc. I llavors, bàsicament, jo em sento fent això. I m'hi he sentit molt últimament també en Faulkner, que em demanava molt aquest masegar la llengua i estirar-la i remodelar-la i l'enganxo per aquí i l'apreto per allà i m'hi he sentit molt traduint Faulkner. Potser és quan he acabat de fer jo la meva metàfora del que era per mi traduir, treballant Faulkner, perquè m'ha demanat molta feina
molta creativitat, amb segons què et trobis, et pots trobar una estàtua, pots trobar un original que té les mans i els peus desproporcionats, per exemple, segurament, i ara entrem en l'intèrpret també, segurament allò té un significat en la peça original. Potser no et servirà fer mans i peus desproporcionats perquè potser en la teva cultura allò no servirà, potser ho hauràs de fer amb un altre recurs, és això que dèiem, has de conèixer molt bé què tens tu entre mans i com pots traslladar l'efecte que fa aquella desproporció, com la trasllades a la teva obra final, no? A la teva... I sí, de creativitat, per això, en el fons estàs recreant una obra. M'he enrotllat molt, El meu cas és específic, penso, perquè jo visc en la traducció. Ja he perdut tota identitat estable i estic entre les llengües, ja no tinc la manera d'escriure'm d'una manera així molt clarament. Jo tradueixo. Vosaltres traduïu més clarament cap a la llengua que és la bàsica, no? I coneixeu una altra, en el meu cas, jo ja ho he barrejat tot i és una sensació molt estranya. Això primer. Segon, clar, jo he entrat a la traducció a través de teoria literària, a través de la interpretació de textos literaris. Molt clarament, aquesta és la meva vocació, mai a saber llengües, sinó a saber entendre, comprendre un missatge complex. Llavors, clar, per mi la part de traducció, que encara ara em sembla la més important, és entendre el text. És a dir, entendre-lo realment, no? Amb tot el que Esther ara deia, entendre què hi ha allà dintre. Perquè un cop tens clar què hi ha, pots començar a jugar amb com ho farem. Però, i això a mi encara a vegades em fa com molt de respecte a un autor com Daniel Kish. Ara acabo de... jo també faré el gran anunci, acabo de lliure i ja he acabat a traduir l'Enciclopèdia dels Morts. Podeu fer així? I clar, això és una obra on una referència toca l'altra i Kish sap el que sap, és un dels homes més erudits que ha tingut el segle XX i tu vas al darrere com un gosset i dius, va, esperem que arribarem, però hi ha coses que no les has desxifrat, no les has vist, no els pots reproduir. Per això hi ha un punt en el qual la traducció per mi no és només una reproducció o una interpretació, sinó també és una preservació del saber. És a dir, que els guardians de la tradició probablement són realment els traductors. Perquè les llengües, les obres literàries, la manera com les transmeten, es queden lliures, és a través d'aquesta circulació de traducció dels grecs. Finalment, si no hi hagués traductors, qui parlaria o volia llegir en grec original o coses semblants? Llavors, clar, tot això és un circuit que a mi m'interessa moltíssim des d'aquest punt de vista més literari, d'entendre també què és literatura, com existeix. I llavors, clar, la part de la feina de traductor és com un ofici. És com esforçar-te a fer una cosa, perquè penso que la teoria sola mai te porta a les grans descobertes, perquè t'hi pots perdre molt fàcilment amb un món estèril de laboratori. I llavors posar-se, enfangar-se les mans, aquesta metàfora jo l'he pres del Drago Yamcha. Tenia un capellà que anava a les traduccions de Paraguai, en el temps dels jesuïtes que ho feien, i era pagès. I quan ha de fer un discurs, es remolga, es posa les mànigues, i un dia em vaig trobar que jo t'he davant de tota cosa que has d'escriure o parlar. Hi ha un moment que fem això, no? I dic, va, anem a fangar-nos, anem a fer una cosa amb les mans, que aquesta connexió que hi ha entre llengua i cos, inclús quan escrius creativament, hi és molt clar. Però inclús un traductor, si preguntes la creació, hi és per això, perquè no pots fer una traducció literària sense que t'acabi fent mal tot el cos. Dostoievski és això. I mira, ja que m'ha interpel·lat, faig servir el verb de l'hora. Jo he pres l'altra nota. El primer que m'he anotat, que és per vosaltres, no sé si és format així la pregunta, però més o menys, què volem dir sobre això.
recreació, i deia l'Ester que és l'activitat que es recrea, que es creava, i ara Simona parlava d'aquest joc constant, jugar amb la llengua. Per tant, veig clarament que és una activitat recreativa en tots els sentits de la terme. És una activitat que ens permet recrear una obra i alhora jugar amb les eines i jugar amb la llengua mateixa, jugar amb els sentits, jugar amb tot plegat, i per això estem tan cansats, perquè amb la construcció d'aquest joc, que sempre és diferent, hem de negociar les normes cada vegada, hem de negociar quin és el premi, quines penalitzacions ens posem, hem de construir un joc cada vegada diferent i un joc des de la recreació d'una altra. No sé si m'implica però és la idea que ara m'he construït d'aquestes visions, que a més semblaven diferents a l'inici, però al final acaben totes convertint en força. Sí, per mi la relació també és molt material, molt carnal, fins i tot diria, perquè a mi m'interessa, en aquest sentit soc bastant oposat a la carta de la Simona, per estaria a l'altre extrem, perquè a mi m'interessa sobretot el material. O sigui, la traducció m'interessa en el sentit que permet estar en contacte amb la llengua, a la mateixa mesura que m'interessen els crucigrames, perquè també m'hi permeten estar i m'hi fan estar, llavors m'obliguen a mirar d'una manera molt més això que tu, Simona, deies amb el text literari, jo ho faig amb el vot, és a dir, amb la carnalitat de la llengua. Llavors, en aquest sentit, és veritat, s'acaba convertint en un joc, i suposo que no és casualitat que, clar, a mi jo m'hagi acabat assimilant amb un individu com a novel·lista, en què la part literària, l'aspecte literari és més aviat traduït, i en canvi l'aspecte lingüístic s'ho menja tot, que és el Camilleri, no? El Camilleri és 5% de literatura i 95% llengua, no? I suposo que és per això que he acabat experimentant aquesta simbiosi. I si no tingués aquella sensació de goig carnal, segurament, no ho faria. Una vegada m'ha passat, una vegada he tingut un autor que he rebutjat perquè és que no em feia sentir res, no me l'aixecava gens, però he passat amb un, per exemple, que vaig trobar un rotllo petit i m'he fet 3, perquè no vaig plegar, vaig dir, em sap greu pels amants del Tabuki, però hem de sintonitzar amb gens. Perquè ell era d'aquells autors que semblava que, va fer l'efecte a mi, que semblava que el material li fos quasi indiferent, no? I ja ho veia així, però en tot cas a mi no m'apassionava. Llavors, si falta aquest component, llavors ja no hi ha lloc. Bueno, he de dir alguna cosa? Bé, no, res. Sí, és una cosa curiosa aquesta activitat de traduir perquè és molt creativa, indubtablement, però alhora és un ofici d'humilitat, d'humilitat enorme, almenys en el meu cas, perquè crec que també hi ha diferents escoles en això i la traducció treu molt de pit. L'escola de Superi. Sí, bueno, sí, no, el que dèiem ara de la Tokarczuk, que realment equipara pràcticament traductor i autor. Jo crec que el traductor està al darrere, és una ombra. El nostre ofici és un ofici d'imitació, de voluntat, però alhora som creadors, hem de crear un món, però seguint unes indicacions, tenim tot perfectament dit i l'hem de recrear a la nostra manera. Per tant, penso jo que és molt creatiu, però la nostra és una creativitat que té com a fi passar desapercebuda, justament. La creativitat del traductor no s'ha de veure, nosaltres som figures invisibles, som uns artistes d'allò invisible, penso jo. I si aconseguim això i que es vegi només l'autor, és quan la nostra figura brilla. Si vols continuar tu mateix, Has de replicar. Aquesta invisibilitat del traductor, en certa manera jo la comparteixo, perquè és veritat que és un ofici humil i probablement tot acercament a la literatura ha de ser així. Perquè no és escoltar l'altre, primer que no pas tenir la teva opinió, o saber què és. Aquesta actitud d'escolto és molt important. Però aquí les noves escoles no són escoles de supèrbia, jo diria, sinó que hi ha una altra qüestió fonamental aquí, que és la responsabilitat.
en allò que viurà, que sobreviurà, que es divulgarà, que tindrà una forma, i el que no. I esclar, tu pots no traduir Ibuki perquè no t'agrada, però hi ha autors que pots no traduir-los perquè no vols que siguin divulgats. Jo clarament no traduiré Peter Handke, perquè sempre parlem dels noves, no? I simplement no ho faria per la seva actitud cap a la vida, la literatura. I és un punt, i també, clar, assumir els teus errors, per això firmem, no? Perquè abans, hi ha dècades, que el traductor realment era això invisible. Quantes novel·les no s'han publicat sense posar cap mena de nom? Però esclar, tu assumeixes la teva responsabilitat. Més que una supèrbia, penso que és igual com un autor es firma en aquest sentit. No, jo això ho dic, jo ho assumeixo i afegiria això. Només volia subratllar justament aquesta idea, que no crec que el traductor s'hagi de divinitzar, com s'ha fet amb l'autor, sinó tot el contrari, que és l'autor que s'ha de desdivinitzar, que és un ofici com un altre, i que en certa mesura que té un àmbit de creativitat, igual que l'intèrpret musical, o que tants com el fuster, i en aquest sentit hem patit una època històrica en què efectivament es divinitzava i es pressuposava que l'autor era una mena de deus ex màquina que generava alguna cosa de res i cosa que és falsa, no? I de fet, pensant... El 90% dels casos no són Clar. gaire bons els autors. Això per començar, però a més, algú es diu que s'ha d'estudiar des de la traducció perquè la traducció confessa de seguida les seves fonts, no? I en canvi els autors el que fan és tot el contrari, intentar pagar-les i fer veure que s'ho han inventat tot, no? I ara pensàvem amb el Onegin, justament, que és molt més difícil traduir l'Onegin que fer l'Onegin. El Màrius que el Pushkin. Estàs molt bogia, No, almenys pel que fa al treball artesanal, per tant, no es tracta efectivament de divinitzar, d'ara de pedatitzar el traductor, sinó de posar el seu lloc a l'autor. que sigui fàcil en absolut, no? Un ofici, no? Humilitat, I però... passa això amb els... Jo que he fet molts autors contemporanis que els tenia a l'altra banda, els trucar i dir què vas pensar aquí, pregunteu-li, ho sap. No ho saben. Clar, i llavors és quan te n'adones que el text té una existència pròpia. A partir del moment que un text és un llibre, viu una cosa estranya, però viu, i això ets tu amb el text, no tu amb l'autor. I segons què et diu l'autor, afegeix els problemes a la incomprensió, perquè dius, uau, allò que tenia, ara ja no. I és que el problema que deies de la comprensió, que és essencial, és que la comprensió no és l'extracció d'alguna cosa que hi és en aquell text i és per sempre, sinó que tu la completes, o sigui, tu per això es diu l'interpretes, no? Perquè el text efectivament té una proposta, però el que significa un text no és en el text, és en la lectura d'aquest text, no? Quan com a mínim es completa, per tant, tu tens un paper molt important. Però no només són coses, clar, nosaltres sempre pensem, ara t'explicarà una anècdota, és això que parla el text, però no, és que el text té forma. Això que Pau ha dit, no? La forma, la materialitat de les paraules, clar, és això que també cal captar. No és només allò si ha passat una cosa o l'altra que està descrit aquí o no, és el text com a tal, i això és molt difícil. Jo trobo que això és molt difícil. Doncs bé, m'heu portat una mica cap a la següent pregunta, que seria què aporta al món el que vosaltres feu? És a dir, vosaltres sentiu que esteu aportant alguna cosa i si voleu que concreti una mica, que esteu aportant, per exemple, el català com a llengua, com a cultura, com a cultura, podríem dir. Aquesta era molt difícil, no? Sí. Aviam què tens per aquí. No tinc gran cosa per aquesta, però puc reprendre el tema molt. Sí, clar que sí. Sí. Jo xerro, però... Aquesta invisibilitat que deies, era un apunt que semblava una miqueta... Però vaja, sí que reprenc una mica el que deies tu. Sí que som invisibles i sí que hem de ser invisibles. El que passa és que tinc la sensació que s'ha entès que un traductor invisible és aquell que fa una obra que flueix bé, no? Que és que això flueix molt bé, escolta, que la traducció és bona i la traducció tan ben feta. No necessàriament és més invisible un traductor que ha fet una cosa que flueix que un traductor que t'ha fet un text molt entrebancat, per exemple, poso per cas,
pot ser molt més invisible aquell traductor, que en el fons tu l'estàs veient més, o tens la sensació que hi és més perquè penses, ai, però per què ho ha posat així això, ai, però per què va així això. Potser realment aquell traductor està sent fidel al seu original, per tant és més invisible que no pas un traductor que t'ho ha planat tot i que potser tenia un original amb sotracs per totes bandes. Per sotracs vull dir, jo què sé, jocs de paraules, i els ha planat, o els ha planat perquè no n'ha sabut, perquè no s'hi ha volgut trencar el cap, perquè realment eren impossibles, hi ha molts motius, però si tens molts, si tens una obra en què hi ha molts jocs de paraules i no en trasllades cap, ets menys invisible, és a dir, estàs retocant l'original molt més, estàs sent menys fidel a l'original i per tant més visible que no pas si intentes que se't vegi, perquè llavors se't veu més com a traductor. Com més creatiu siguis, més se't veu, però si l'original ja té tres, doncs tu si vols ser fidel als trasllades, llavors se't veu una mica més. I era això, aquesta paradoxa que volia... És que és molt important el matís que has aportat perquè em referia exactament a això. És una invisibilitat i una fidelitat, jo soc molt de l'escola dels fidels, després si voleu en parlem també. És com una relació amb l'autor, això, penso jo, i és una visió una miqueta romàntica també, no? Nosaltres som artistes de la invisibilitat respecte al text, és el nostre compromís. El lector també, però penso que el més important és traslladar el text per mi i llavors traslladar tot això que és difícil. La costa a vegades de fer el català una miqueta difícil perquè al final estàs treballant en una altra llengua també, no? Jo penso que això no s'ha d'oblidar, però no en el sentit de planxar que... Exacte, clar. Pots passar molt desapercebut i en canvi potser no has fet la feina. I ho has dit molt bé perquè després es torna visible la traducció justament, però això no és un problema, penso jo. Després si voleu en parlem del tema de maltractar una miqueta el català que podem fer els traductors, no? Jo tinc la resposta a la teva pregunta. La meva pregunta preferida és aquesta. Per què serveix la traducció? Què és? Clar, per eixamplar les llengües. És donar-los el que no tenen. I tinc una citació de Lotman, apresa de memòria, que és la meva citació preferida, és el moto de la meva vida, però de memòria vol dir que no és exacta, que parla, si passes un grapat de monedes d'una butxaca a l'altra, no es multipliquen. Si estem vivint en un món tancat, monolingüe i monoreferencial, s'acaba reduint a un espai aïllat i no productiu. Llavors, clar, la traducció, quan traduïm, el que estem aportant són significats nous i conceptes nous. Els que fem llengües rares, inclourem fúcsic, polonès i eslau, els eslaus que no tenen una visibilitat molt notòria a les societats occidentals, hi ha tota mena de menjars, costums, fins i tot clima, que no és directament comprensible per un lector d'aquí. Nosaltres no ens trobem només que hi ha un joc de paraules que no pots traduir. Hi ha coses estremidores que no pots traduir. Jo vaig fer el Pàjor, aquest que va sobreviure als camps de concentració nazi, surten els forns crematoris tota l'estona i llavors finalment arriba al seu poble i diu, ara em vaig ajeure dalt de l'estufa. I dius, què va fer aquest home? Es va posar ara a l'estufa, tenies estufa, 300 pàgines d'estufa, i clar, a Eslovènia, la gent, i a Rússia, i a Colòmbia, tens estufes de ceràmica i són per gent. I clar, què fas? Has introduït un concepte, una cosa que has obert el món. I això, penso que la traducció que aporta el català o qualsevol altra llengua és no només paraules, sinó una manera de poder pensar el que mai has vist, el que mai has sentit, el que és quasi inimaginable. I això és el que fem, multipliquem les monedes. Som la caixa aquella que fa com si fos una borsa o alguna cosa així que fa créixer els diners. La meva metàfora. Doncs mira, aprofitaré la metàfora per dir que les nostres monedes, que segurament són de curs legal, són indistingibles de les monedes de, com es diu, les falses, que encunya contínuament algú que treballa amb molta més ambició que nosaltres. Això ho dic perquè la meva resposta a la teva pregunta m'agradaria contestar res, si no fos que no vull pecar de massa optimista. Llavors explicaré una anècdota perquè a partir de la centrada per la banda, per l'acadèmia, que també està per la teòrica, jo la Catalunya,
dic això perquè, clar, jo m'escarrasso molt a traduir els montalbanos, els montalbanos, aquella passió, tot això que hem dit abans. Em sembla que té una dignitat i una cosa, perquè a vegades m'aplaudeix a mi mateix i penso que no està bé. I llavors, com que aquest autor és tan especial que m'envien a fer sermons i xerrades per puestos i per tant tinc molt de contacte amb la gent, he descobert una cosa molt significativa i és que, mira, aquest dia mateix a Olesa se'ls va acudir una cosa molt original que és d'una jornada Montalbano sencera, van agafar 8, no sé quants eren, 5 o 6 capítols de la sèrie seva que fan i a la versió televisiva, l'heu vist algú? Sí. Sí, l'heu vist? Sí. Tu l'has vist tota? Doncs mira, encara no m'havies contestat. Llavors els va posar tot el dia a les penes. I llavors un dinar de menjar sicilià, perquè no sabia, però realment semblava menjar sicilià, i a la tarda de xerrada amb dos bruts, que era un altre, no? I aquí vaig poder comprovar el que ja he vist moltes altres vegades, és que en Camilleri desperta tanta passió entre els que s'han llegit els llibres com entre els que miren la sèrie. Però la sèrie, els capítols de la sèrie que passen per televisió, des d'un punt de vista de la traducció, són una autèntica merda. O sigui, són una cagada, però completa, hauria d'estar prohibit. Perquè és que ho xafen tot. O sigui, si hi ha en tota traducció hi ha pèrdua. Si a més a més de les traduccions de les sèries de televisió espanyola encara hi ha més pèrdua. Però clar, a més un home que fa del material narratiu, fa l'eix de la seva narrativa, allò és criminal, allò que fan. O sigui, sabeu aquelles... Clar, aquí som molt jovenets, però sabeu aquelles sèries, aquelles pel·lis que produïen a Alemanya de l'Est dels anys 60, que un mateix actor doblava totes les veus? Ja ho fan? Doncs sembla, les novel·les dels episodis de Montalbano semblen això mateix. No tenen gràcia, no fan cap joc de paraula, no adapten res, no recullen la mateixa intel·lectual, és penós. I en canvi jo, els demano, els interpel·lo també, a la gent que ve, i clar, no hi ha manera de distingir els que ho han llegit, o sigui, la passió dels que ho han llegit i els que ho han llegit. Llavors jo penso, està fotent a pressa. Però això és aquest misteri d'obra literària, saps que diuen que no pot haver-hi un traductor prou dolent per matar un autor. I és que, perquè és veritat que les obres literàries tenen com una mena de substància que no és descriptible, que hi és, encara que ho veus amb la sincronització terrible dels diàlegs aquests espanyols, que és així, però la història hi és, no sé. Algo hi és. Sí, xupant. Jo, per insistir en la pregunta que feia, no la pregunta, la resposta. A mi em sembla que l'activitat en el joc, per exemple, de l'ofici de la traducció, hi ha la part necessària i constant de la negociació mateix, la negociació original, la negociació de la llengua pròpia, la llengua de fora, aquest marge que vas eixamplant l'estranyent en funció de la solució que has d'adoptar. I en aquesta negociació constant em sembla que sempre acabes fent forat cap a una banda o cap a una altra. Sempre, jo diria que els traductors hem contribuït, posat el nostre gra de sorra, als petits canvis que va fer la llengua, la normativa de la llengua, o el que és tolerable des del punt de vista lector. Jo diria que els traductors hi hem posat més que una de sorra les coses pelades. Sí que hem anat fent forat respecte a les polèmiques antigues, els catalans diversos, que a vegades parla que es parla d'espanyols, que cada vegada no sigui, en fi, doncs cadascú amb el seu hem anat fent les nostres petites contribucions, sempre raonades, sempre negociades. Jo diria que si es fan d'aquesta manera totes són bones, si es poden discutir, es poden argumentar, totes són bones. I que de mica en mica hem ajudat a crear un ventall més ampli de llengua catalana escrita. Això potser és una cosa més amplificada durant una època, perquè no hem de pensar que sempre havia estat així, però sí que durant una època hi va haver una restricció molt forta sobre el que havia de ser la llengua literària. I diria que gràcies als traductors, en bona part, també
Vull dir que això sí que em sembla una contribució dels traductors, que potser, com que som una mica invisibles, estem una mica en segon pla, de vegades ens és més en fort de fer segons què, que algun autor que deia, hòstia, que ara em tiraran pedres, no?, segons quina solució adopti. No sé, és una percepció ben millor, no sé si és compartida o és discutida. No, absolutament. Sí, de fet, parlant d'això, ara que he fet el Robinson Crusoe, que és la tercera versió que tindrem en català, hi ha una del 25 de Carner, una del 92, ho tinc apuntat perquè és molt interessant, una del 92 de Fontcoberta i ara aquesta de 2020. De fet bueno, ja potser en parlarem després també, però jo soc de documentar-me molt, això sí que ho tinc, m'agrada molt llegir coses, entendre, etc. I vaig llegir en alguna banda precisament que l'època de Carner, l'època on reconstruïem aquesta llengua literària que no teníem per forat de producció. Llavors, durant l'època del noucentisme van buscar arrels a l'edat mitjana. Llavors, vaig llegir en alguna banda que en aquella època, a 1910-30, potser, una cosa així, la traducció la feien sobretot, perquè sabeu que a l'època ja ho sabeu, hi ha molt autor, escriptor que es dedicava a traduir, més que no pas traductors, simplement traductors, i d'altra banda, a més, tenien aquesta... O sigui, les traduccions, el fet de traduir molt o d'importar molt literatura estrangera els servia per oferir més model de llengua, el model de llengua que ells volien difondre, el nou model de llengua que volien difondre, en comptes d'haver de fer creació pròpia, les traduccions els servien per anar més de pressa, no? Llavors, un Robinson Crusoe que està escrit a raig, que no té res de literari, no tenia estil, que està mal puntuat i que la feina que tens per entendre on tot comença i on tot acaba una frase, ostres, en la versió de Carner, escolta, sembla que sigui poeta. Li va posar flors per totes bandes i allò sembla que aquell senyor, realment, aquella novel·la s'hagués passat hores i hores i hores retocant-la i retocant-la amb unes paraules que, llavors, en aquella època, efectivament, l'original era molt poc important i el que importava era establir aquell model de llengua. I vaig llegir que, doncs, això, com a dada, mira, la dada inútil del dia, que els anava bé traduït, posar-se traduït, perquè era més ràpid que no pas posar-te a crear directament. I també, en el cas de Carner, de fet, era molt més agosarat en les traduccions que no pas en els originals. L'original era realitzant i tenia aquell estil així, però en les traduccions es deixava anar d'una manera escolta. Té unes 3 germanes de Chekhov que mira si es va veus? que la se la va inventar. Bueno, és que... No, es veu que en sabia, de significat està bé, però vaja, que és irreconeixible que en Robinson Crusoe no és aquell senyor que parla de vida. Això enllaça amb el tema de la fidelitat que has comentat, que és una paraula terrible, però bueno, perquè realment així com el matrimoni i tot això, però bueno, que ja s'entén què vol dir, no? I sempre ho has rebut de fidelitat a què, no? I per exemple, aquesta gent tenien clar que la seva... Per qui treballaven? No pas pels autors, no pas per l'autor de Robinson Crusoe o el que sigui, sinó per una tradició literària pròpia, no? I que el que menys importava era el recurs aquell que està mort i que no, però és igual, no? Que el meu públic, jo treballo pel meu públic, no? Aleshores, la fidelitat també és molt... Sembla que hi hagi un deute amb l'autor, no? I jo crec que el deute, com a mínim, és compartit, que hi ha més deutes, no? Si és que hi ha algun deute, i la hipòtesi és que tu fots el que et dóna la gana perquè no tens deutes amb ningú, no? Però en tot cas està clar que la traducció eixampla la teva tradició lingüística, literària, etc. I en aquest sentit, doncs, la fidelitat entesa com un deute amb l'autor a mi em sembla menys important que la fidelitat entesa cap als teus lectors o als teus iguals, no? I sobretot amb llengües com la nostra. Si ets americà, vas a parlar de manera. No sé, no estic tan d'acord. Penso que primer està l'obra que es vol traduir i després hi entren moltes altres consideracions, no? Necessitem aquesta obra per fer una cosa, o l'editor que et diu vull això, però després al final treballem per diners també, no? Però en principi penso, no sé, volen traduir aquesta obra perquè els hi fa gràcia
accés per els anys o segles que hi han passat o perquè una cultura no té cap pont cap a l'altra. I aquesta és la fidelitat que jo trobo que és part d'aquella responsabilitat que abans deia, no? I és quan cal treure el pit i quan firmar una traducció i cal dir jo defenso allò que jo sé, jo transmeto uns continguts o una manera de pensar que a vosaltres us resulta completament estranya, però ho podem entendre, no? Llavors és com donar la mà, com fer un pont, i llavors això és quan les traduccions es converteixen en una eina de construir una cultura. Malauradament, a vegades s'acaba convertint en una eina massa violent, no? Perquè fan violència, perquè la cultura aquesta dels Carner tenia una necessitat de construir un palau, una cosa comparable amb els altres, però ha anat massa de pressa. I llavors, clar, no és una cultura rica, no és la que té els pilars de màquina i tot endreçat i bonic. Una cultura rica és la que té tots els matisos. Llavors això és el que nosaltres, amb la fidelitat cap a l'obra original, cap al context, cap a tot allò que és, intentem apuntar. La fidelitat és un concepte relatiu. Sí, ja. Perquè fixeu-vos perquè aquesta famosa sentència que només pesa de molt bé, com a tots el dieu, és el traductor i traductor norma, ha sorgit de la cultura italiana. En la cultura italiana són altres que desconnecten bé, però només tenen un verb per la infidelitat conjugal, que és trair. O sigui, la més mínim pessighet ja és una traïció. És veritat, jo tradueixo ara mateix fent una autora que ha venut molt i que funciona molt i que escriu sobre aquest tema, i tots són traïcions amunt i avall. Clar, la majoria d'aquestes infidelitats, d'aquestes preses en aquest llibre, per mi, per als lectors d'aquí, segurament no passen de fer el salt, que és una cosa molt més humil. O sigui, entre fer el salt i arribar a la traïció hi ha un bon tros de dret penal, no? Segons que deu estar castigat en uns anys, no? I això ho dic perquè me'n recordo que una vegada, al principi de tot de fer de mil·lennis, hi anava molt desvistat i li vaig demanar un cop de mà a la meva predecessora, que era l'Anna Gràcies, que ella havia fet els dos o tres primers. Llavors li vaig enviar un fragment que tenia embolicat i la meva versió. Llavors la seva contesta va ser, em va dir, Nano, tu fas traducció d'autor. Com volem dir, clar, es nota que tu ets autor, perquè hi ha un parell de rosetes, i te'n vas morir d'un original. I ella, la seva versió, estava molt més a prop. O sigui, jo realment havia traït i ella només havia fet una micatona alçada. O sigui, molta distància. Hi ha les dues escoles clàssiques, els dos pols, de la traducció més lliure, sempre conservant allò el que volia dir, o el joc, per dir-ho d'una altra manera, i el que és molt neuròtic en la fidelitat. Jo soc molt de l'escola molt neuròtica de Kundera, per exemple. Kundera defensa molt una fidelitat que pràcticament et porti a fer patir la teva llengua d'arribada, Però, tornant al que dèieu, és que això és bo precisament perquè eixampla els límits, I ara també, justament això s'havia criticat molt, i Kundera era molt impopular, però ara molts teòrics de la traducció defensen aquesta extranjerització de la pròpia llengua, És a dir, que no passa res i són una mica diferent, perquè en veritat, escolta, m'estaven parlant així dos inuit o dos islandesos que no porten barretina precisament, I tenen molta fred. Per tant, està bé que el català mostri aquesta... Jo recordo, si em permeteu, una anècdota aquí també de la casa, una classe amb el Jordi Llobet, i criticava d'aquelles divagacions que feia tota l'estona, es va posar a criticar la Mònica Zgustova, que no li agradava. Jo vaig entrar a la literatura que m'agradés llegir a través de la Mònica Zgustova, podria dir del Milan Kundera, per exemple, i a mi m'agradaven molt les seves traduccions, les de Hravel també. I ell deia, el Llobet deia, no sap català. Quan llegeixes les seves traduccions sembla que llegeixis txec. I jo vaig pensar, xapó!
excel·lent, i vaig pensar, exactament és això el que em passava, per això m'agradava tant. És aquesta la diferència que de fet considerem, no? Com a model. De totes maneres, tampoc voldria identificar fidelitat amb literalitat i no fidelitat amb... Sí. És a dir, jo crec que tu pots optar per una estrangerització fins i tot molt bèstia perquè estàs pensant no en l'autor, sinó en la teva cultura i la teva audiència. Vull dir que la cosa no s'hauria de reduir a la literalitat. I al revés, tothom trobaria un exemple de literalitat que és molt traïdora, que realment traeix el sentit o s'alça d'un tema, no és el que volia dir, no? És extrem de persones, sí. Per tant, una mica, per això la de la fidelitat molta gent hi evita aquest tema, perquè és massa simplificador, a part de les connotacions matrimonials. I religioses. I religioses i patriòtiques. Mira quina força que tenen, maleïts. Des del nord diu lleialtat. Lleialtat. També és una mica faltava. O la responsabilitat. Sí, és millor la responsabilitat. Doncs si em permeteu passar a la següent pregunta. Aprofitant que el Pere és del grup d'estudi de llengües amenaçades, que el Miquel també, no? La Carme la Carme Sunyer va portar la tesi, a la sobre el tractat de Crimea, que el Pau s'ha treballat amb el sicilià, no? I que el nostre grup es diu Grup d'Estudi de Llengües Amenaçades, ens volia preguntar una pregunta així una mica carregada ja ideològicament, quina relació té la traducció per a la diversitat, és a dir, què pot aportar la traducció a la diversitat lingüística en un context on tots sabem que la diversitat lingüística s'està reduint a un ritme bastant alarmant, què pot fer per preservar-la, no? També el Pau està treballant a Silèsia, no? És a dir, tots tenim alguna mena de contactes, suposo que també com a catalans una mica, però a Simona ha fet llengües estranyes també. Sí, no, i a més porto una cosa per mostrar. I portes una cosa per mostrar, per tant, una mica de creativitat perquè en parlar sobre aquest tema. Qui vol començar? Si voleu, com que porto la cosa... Com que portes una cosa. Abans parlàvem del PEN, clar, jo vaig començar la carrera aquí al PEN català, però llavors m'ha portat la onada cap al PEN internacional, que no sé si el públic sap què és el PEN, però és una organització d'escriptors de tot el món que es va crear l'any 21 a Londres, després de la Primera Guerra Mundial, i ara té seus a 140 països i realment es fan moltes coses. Llavors ara a mi em toca, ara estic acabant un 6è any de coordinar aquestes activitats a tot el món. Així que ara mirem, l'any passat vam fer una trobada a Chiapas amb llengües indígenes de totes les Amèriques i això ha sigut molt maco, i ara anem a Myanmar. Així que si vols saber algú d'aquest context farem. Sí, convidem. Sí, i llavors he portat coses que hem publicat, així per veure, per exemple, hi ha aquest llibre o informe sobre les llengües a Haití, Kenya, Nigèria i Sèrbia, on vam anar a buscar aquesta qüestió de la indústria editorial realment en aquests contextos difícils, no només lingüísticament, sinó també políticament, on hi ha infraestructures, on no pots imprimir un llibre, no pots distribuir, hi ha tothom barallat amb tothom, guerres, no? Haití té 98% de població parla crioll, i en canvi només es publiquen llibres en francès, publiquen 150 llibres en crioll a l'any i 10.000 en francès. La meitat de la població no en sap llegir francès. Llavors, clar, coses d'aquestes que ho hem fet una mica, aquí hi ha les llengües de l'Índia, que no sé si voleu tocar-ho, jo també vull tornar. Llavors, les llengües de l'Índia, que vam treballar amb un lingüista molt interessant, que les ha llistat i ha fet una enciclopèdia que ocupa aquesta taula de totes les llengües de l'Índia que existeixen, o una altra que va ser molt interessant era l'Ucraïna, això t'ho passo a tu. I és aquesta qüestió, el biblioteca on treballes, diu de drets lingüístics i traducció. I aquí ve el lligam amb la teva pregunta. Clar, això que per una llengua que és relativament petita com català, però té una estabilitat ara prou considerable, una estructura comparat amb això, envejabilíssim, molt envejable. En contextos molt fràgils la traducció és essencial, perquè les llengües que es tanquen perden la veu.
No hi ha. Això, per exemple, a la trobada que vam fer a Chiapas li vam dir escriure el futur en llengües indígenes, perquè volíem donar-nos aquest pensament que les llengües d'aquestes antigues no són lligades a una cosa del món que ha desaparegut, sinó que són llengües del món contemporani, que estan aquí, que tenen la mateixa capacitat de relació amb llengües de cultura, literàries, com qualsevol altra, perquè qualsevol indígena, com els diuen, té la mateixa capacitat de comunicació com nosaltres. I llavors, com que els seus mons són tan diferents, i aquí ja no parlem només d'aquella estufa eslava que no es coneix, sinó que hi ha tota una cosmovisió, hi ha totes les coses tan diferents, els seus mons són el més valuós potser que tenim, perquè clar, és un desconeixement que s'ha de tornar a integrar d'alguna manera en el coneixement contemporani i compartit. I per això jo penso que hi ha un cert interès. L'any passat va ser l'any UNESCO de les llengües indígenes, és a dir, que aquesta, en el nivell molt alt, ja saps que es deuen haver adonat que la diversitat és progrés. És aquella cosa que ens fa tenir més coses que no pas si ho homogeneïtzem. Però hi ha la lluita, hi ha la lluita amb els que pensen en un sol lloc, un sol mercat i tot igual, i les hamburgueses per tothom i ja estem. Però aquí no hi ha lluites. Afegiu coses. No sé si la traducció és l'única eina perquè aquestes llengües petites puguin tenir, per exemple, autors. És un factor multiplicador interessant, tot i que normalment no tenen accés a traduccions, també siguin realistes. Però bé, hi ha casos curiosos, per exemple, com el del Premi Nobel Isaac Bashevis Singer, que escrivia a la seva poesia, poesia en yiddish, però després quasi tot ho escrivia en anglès. Suposo que aquest doble caràcter permetia que donar visibilitat al yiddish, i suposo que la gent l'ha llegit la poesia en yiddish, l'ha llegit en anglès, majoritàriament. Com jo ara he traduït un llibre també sobre una poetessa gitana polonesa que ella escrivia en la llengua gitana, i immediatament es traduïa al polonès i els lectors eren tots polonesos, no eren gitanos, van tardar molt en acceptar-la, i jo també he retraduït, mal m'està dient perquè és una mala praxis, però no hi havia la traducció i gràcies. No, per contrarrestar una mica, teòricament la traducció hauria de ser aquest instrument de preservació, però de fet a la pràctica la gestió que se'n fa és un instrument de colonització. De fet, em sembla que posa l'evidència que diguem que l'eslova és una llengua rara, no és un magnífic, una llengua que té 3 milions de parlants, o 2. Per tant, una de les 100 llengües més parlades, o 100 llengües més parlades del món, una gran llengua en el context de totes les llengües del món. És que en traducció tot el que no és anglès són llengües petites. El portuguès és una llengua petita en traducció, i així ho senten els propis parlants de portuguès. Llavors, és tan desigual l'intercanvi que la traducció, que hauria de ser efectivament la possibilitat de la literatura sense gaire audiència, doncs en tingui més i s'hi pugui guanyar la vida, al final acaba sent un instrument d'hamburgueses a tot arreu. I tots els temes que abans deien, això de planxar la traducció, en aquests contextos fràgils acaba sent realment una violència brutal, perquè esclar, quan la traducció s'utilitza com a instrument de colonització, el que es fa és això, és planxar la seva experiència del món, és planxar la seva visió, tot això i traduir-lo, literalment traduir-lo a un model preexistent amb el qual cal identificar-se. I això a Àfrica o a l'Amèrica Llatina i Índia potser menys, però sobretot aquests llocs que eren colonitzats d'aquesta manera molt ferotge, la pèrdua fins i tot d'orgull, de la capacitat de veure's reflectits a través de la seva pròpia tradició i llengua és tremendo. Hi ha una resposta contrària a aquesta pregunta. He intentat la resposta per negació que he imaginat. Si no hi hagués traducció en un món sense traducció, seria més preservable la diversitat
acostumat a contraposar diversitat amb uniformitat, però l'antònim de diversitat no és uniformitat, sinó multiplicitat, però aïllament, no? És a dir, tinc la impressió que en la diversitat porta el seu propi verí, implícitament, i l'exemple seria una mica aquest, no? Ara que nosaltres hem elevat a categoria de màxima actitud contemporània al poti-poti, o sigui, ara diem d'altres maneres posar el poti-poti, no? Al final, el que acaba imperant i tacant tot és el gust que mana més. Llavors, clar, si la diversitat, per exemple, pensant en els meus compatriotes, que com per no són impresentables, els italians que tenen aquest costum d'envair-ho tot en plan gregari, no? Clar, si la diversitat és que Menorca quedi convertida en una bossa de patates fregides perquè l'han envaït els italians, quasi bé l'estiu més contribuir, no? I a l'efecte, una mica és això, involuntàriament ens convertim en armes de la matutanització, no? Ja és massa tard, no sé quan. No ho sé, sí, una mica... No passa res. No, estava pensant en la... Vol que li faci la pregunta següent? No, estava pensant en algun exemple que nominalment, si més no, doncs sí que la traducció literària contribuís a la diversitat, o si més no, al coneixement de la diversitat. Saber que existeixen unes llengües que funcionen d'aquesta manera, que les parla una gent a tal lloc, i que mira, quina sort que tenim, que hi ha hagut un traductor més o menys sonat, que ho ha traduït al català o al castellà, o la llengua que puguem llegir. I, clar, se m'acut, per exemple, que ara s'està traduint Mireia Francat al georgià. És una cosa passar, quan hi ha hagut parelles georgianes que s'han posat a traduir Mireia al georgià. Qui ens diu que d'aquí 10, 12, 15 anys potser algun georgià picat per la curiositat de que miren Francat en georgià i això del català què i comencen a passar coses en sentit contrari, també. Bueno, no sé, ara hem llegit l'autora aquesta que es diu Nino Harati-Filippi que publica en Alemanya, en realitat, la idea és viu a Alemanya. Escriuen a l'alemany. Escriuen a l'alemany, sí. Però autors georgians traduïts al català, jo dic, algun deu ser a través de rus, no diria ara mateix que no em sona cap autor xerifi. Stalin, sí, clar. Stalin no escrivia llibres d'aquestes. Stalin escrivia... Ja saps que Stalin totes les llengües eren iguals, però eren més igual, no? Escrivia en rus. En tot cas, podria ser que a través d'aquests intercanvis una mica tangencials sí que se'ns anessin obrint portes d'això que és la diversitat, però sí que té raó el Pau que la traducció acaba sent una arma homogeneitzadora, totes les llengües i donem per por d'aquesta manera. I hauríem, ja sabem tots que la quantitat o el percentatge de traduccions que es publiquen per doneu als Estats Units, és percentatge irrisori, comparat amb el que les traduccions en els nostres mercats. Als Estats Units es tradueix molt. Molt poc. Percentualment Perquè tenen molts autors i molts interessen. Això, de fet, és un informe previ del PEN, precisament del PEN internacional, que vam llançar nosaltres per fer el primer estudi, i llavors això va arrelar com un axioma, no? I ara tothom que es dedica a les llengües sap que hi ha 2%. Tot i que als Estats Units s'ha mogut bastant, s'han estopat, diguéssim, això. En canvi, és Regne Unit que queda, que es queda encara. I llavors que fan això també de, clar, Dostoievski està al costat de Dickens, perquè si ja incorporen alguna cosa, la incorporen com a part de la nostra tradició, sense necessitat d'especificar. Ibsen és un autor anglès, no cal saber-ne res, i això és una mica una denúncia molt clàssica que potser s'ha fet en els estudis de traducció. I això no extrem, per exemple, en el cas del català o del gallec, el sistema ibèric, diguem-ne, la traducció acaba invisibilitzant els autors, perquè arriben al mercat internacional a través de la traducció castellana i els tradueixen del castellà o el lector no sap que allò no ha estat escrit en castellà perquè si busca la Wikipedia surt autor nascut a Espanya. Els gallecs són els catalans. Jo vaig participar una vegada amb una baralla
volien donar-li premi a la traducció, per la millor traducció de l'espanyol a la Txaca, a Eslovènia, a la traductora de la Txaca. I llavors vam fer tot un grup per demostrar que ja no escrivia en espanyol. Perquè hi havia tota la maniobra per convèncer els eslovens i clar, si aconseguien fer-lo amb un autor com ell, ja no hi havia llengües. Sí, dediquen internacionalment. Perquè clar... Cada cop menys, no? Perquè, per exemple, es demana que es posi traduït de en els llibres, no? No només per aquí, sinó de quina llengua. Perquè si no, els bibliotecaris ho cataloguen a les biblioteques estrangeres com a literatura espanyola, perquè miren l'enciclopèdia. Sí, i a nosaltres també ens hi cataloguen viatjants, se senten per l'altre català. No, això sí que hi ha traducció, té aquests dos rols molt posats, obrir de tant. Però és que no és difícil, perquè també són totes coses difícils. Les preguntes. Jo pensava que tu parlaries una mica del tàter. No sé, per exemple, ara a Eurovisió, no? Una cançó mitja en tàter va guanyar, no? És a dir, llavors ens podem plantejar, traduir una cançó que dura 3 minuts és traducció literària, per exemple? Home, una cançó depèn de... Sí, home, depèn de com es diu la lletra, pot exigir un esforç literari. Sí. Llavors, per exemple, aquesta cançó... No, no, però una cançó que és famosa, per exemple, pot ajudar a visibilitzar, pot ajudar a augmentar el prestigi o l'autoestima. Sí, potser... Però no és una porta al mercat, al contrari. La porta a cantar en anglès, perquè suposadament és una audiència, i de fet el nostre mercat als Estats Units és el 2 o el 3%. Aquí, que la traducció té un pes més important en el marc de la producció editorial, doncs cap al portuguès, cap al castellà, cap al català, es tradueix mínim, el mínim 50% en anglès, mínim 70, 60... Sí. I les 5 llengües principals s'emporten el 90, 92, 94% de la traducció. La resta. Llavors, els georgià són anècdotes, no són gotes d'aigua. I a vegades són com una excusa, saps? Sí. Això de la diversitat ara també s'ha convertit en una mena molt fàcil, no? Amb una frase o amb una cosa bonica o un ball folclòric o un menjar, ja hem fet diversitat, no cal més. Llavors això, clar, també és una col·laboració una mica de la missió de traducció, la diversitat té, no? De fer el món divers i no simplement uniformat amb pinzellades de color. Ara aquí tenim un cas maco perquè tu tradueixes del portuguès, però el portuguès no? Deus veure un bull, no? Però és algunes paraules... És una contradicció que tinc perquè, clar, jo estic en contra que el portuguès d'Àfrica existeixi. Sí. Justament el portuguès és de les que més s'estimen per allà, no? De les colonials. No ho he dit així, és cert que en alguns llocs el portuguès té un element gairebé tan gran com algunes llengües bantus. Però no pas a Moçambic, per exemple, no? I en canvi... I només hi ha literatura escrita en portuguès. Això llavors també ens porta a la pregunta sobre aquestes llengües i identitat híbrides, no? Quina mena de llengua és això quan és utilitzada per algú que no té... Això és... que ella mateixa ja funciona com una traducció, no? La gent que utilitza... És la part positiva, no? Que encara considera una miqueta de caràcter vocal. Hi ha autors que són rarament autotraduïts, o sigui, l'original és una traducció. D'una cosa portuguesa que han passat No, al contrari que de Ronda o de Xangana o de que clarament escriu en portuguès i tradueix. Però són la majoria. Això és, llavors la qüestió és ja dins d'una mateixa llengua que tot això que parlem es planteja. Com a autors ho hem de plantejar molt severament. I per acabar, una pregunta per l'Ester, anant a l'altre extrem, que és que amb això de l'anglès, no? Aquesta mena de tirania de l'original, ara m'estic ballant una mica, però no, jo aquesta sèrie no vull mirar en anglès. O jo aquest llibre el prefereixo llegir en anglès, que és la llengua original en què està escrita, no? Que és una cosa que passa amb l'anglès, en llengua italià passa molt menys, tot i que podríem llegir un llibre en italià, segurament ho entendríem, no? La gent no es planteja llegir un llibre en italià. Però en anglès sí que comença a passar, no? Aquesta gent que... No, jo m'ho vull llegir en original. És millor l'original? Creus que en el futur et pot treure feina en aquest sentit que ningú s'hi dirà les traduccions? Si t'hi vols aventurar,
dir que tenen molt més bona comprensió, suposo que perquè estem en un món que estem, perquè els arriba molt d'anglès, molt més que pas nosaltres abans, però l'edat que tenen una capacitat de comprensió oral molt elevada. No tant de producció, perquè no l'han posat tant en pràctica, però també de comprensió sí. Si es volen llegir un llibre, que llegeixin ara. Sí, allò de, m'agrada llegir en anglès, hi ha coses que... Jo penso en això, penso en Faulkner o penso en l'esforç que requereix enfrontar-te ara, 3 segles després, a un Robinson Crusoe escrit en anglès d'època. I mira que ja us he dit que era escrit a raig i que no té cap floritura, no té cap cosa difícil, un cop t'hi acostumes i ja està. Però és feixuc, no en disfrutes, no en treus, jo penso que no en treus el suc, vull dir que t'hi has de posar a estudiar aquella obra una mica per poder-ne treure el suc i estudiar aquella llengua per poder-ne treure el suc. Això, suposo que hi ha coses que sí que està bé. Si vols enfrontar directament en anglès, t'enfrontes i endavant i segur que et serveix per aprendre si és el teu objectiu. Hi ha altres que em semblen jo crec que aquesta idea que dius tu és divertida perquè la sensació justament és com invertida, no? Jo soc molt doctor de diferents llengües però totes les parlo una mica malament, no? I llavors amb totes coixejo, no? I si vull llegir com si fos l'original, he de llegir la traducció. I en canvi quan llegeixo en francès, anglès o italià, sempre estàs allà navegant com pots. No és un coneixement directe, una entrada directa de... És això, sí, exacte. Potser t'entorpeix més el fet de no tenir prou coneixement d'aquella llengua a l'hora de llegir que no pas la figura del traductor que et facilita la feina. El traductor és ideal, clar. També disfrutes de la feina que el traductor ha fet. Ara bé, jo reconec que jo soc com tu, jo si puc llegir l'original, llegeixo per l'esforç que representa. Per mi, probablement faig tot el que faig a través d'aquest esforç de lectura. Jo parlo alemany i he estudiat alemany i tot això, i a vegades me'n vaig a fer uns curts alemanys i penso, s'està bé aquí dintre, i és com una casa. Però perquè nosaltres Sí, estranys tots. Però esclar, això és una cosa que no la pots transmetre a ningú, no? Que és ja aquest habitat dins del text, qui ho té disfruta de l'original, però convenç el gran públic lector que si llegirà en anglès serà més fàcil, més comprensible, més immediat, més enllà de aquestes literatura, diguéssim, del gran consum. Agafa foc. M'ha fet gràcia això del gran públic lector. Sí. Idealment. Jo trobo que som un gremi que ja es veu que no va enlloc, perquè com es pot defensar llegir l'original si ens guanyem la vida traduint? Com si li preguntes al que instal·la... Jo ho dic com a cosa clara. Finestra, sí, segur que hi ha coses en els teus camileris que no estan, evidentment, que no són en la camilleri original, o almenys que el lector català vas i llegirà, segur. I és una balança, i si ets un bon autor, doncs fas bé, i si no, i ja està, com a tot arreu. No, i saps on es veu molt això en literatura infantil, juvenil, que clar, els nens petits no tenen una capacitat realment d'imaginar alguna altra cosa. Jo recordo la traducció de la Pipi Calces Llargues, que és el mateix el que passa en el teu Camilleri, pel·lícula i llibre, no? Si has vist les pel·lícules no te pot agradar de cap de les maneres, però un llibre de tal... I la traducció eslovena és que és com si fos l'original, perquè per mi
exterioritzant, no podries llegir-te-lo, imaginar-te. I això hi ha una mena de creativitat inherent. I molts clàssics, no sé, l'Armand Metge, no tenen lectors perquè aquelles persones són uns erudits espectaculars i allò són de meravella i tot el que vulguis, però és impossible. Potser s'entén més en grec que en català. És una mica, no?, que allà potser no hi ha gaires pèrdues des del punt de vista filològic, però hi ha una pèrdua de lectors, una fuga de lectors. Ja no hi ha problema. Entenc el tenis, la sessió de rota, perquè a vegades tu ves com jugar a tenis, no? Jugues allà amb un altre i si l'altre és molt bo, et foten unes pallisses que... Però al mateix temps tu no només veus les pèrdues. Bueno, saps? Vull dir, veus allà on et denota, però algun punt li fas també. Sí. Bueno, que és segur. No, estava pensant que en algunes sèries de Netflix aquesta sensació de perdut també és molt, que els subtítols són... Sí, però clar, el subtítol també té un altre condicionament molt econòmic molt important, no? A part que ho fan de qualsevol manera, estic segur que ho fan amb traducció automàtica i no paguen una merda i tot això, que és un altre tema, no? Però sí, efectivament, a vegades dius això no m'ha dit, no entenc gaire amb aquesta llengua, però això no m'ha dit, segur. Teniu alguna cosa més a afegir? Sobre qualsevol tema. Només una última cosa. Per mi el dogma de fe és tot és traduïble, això ho preguntava. Sí, però és com és el primer manament de la llei de Déu. Us diré una que no. M'és igual la realitat. Però com a He dogma... de pensar molt, us diré una que no. El dialectalisme, com a tal, és a dir, jo ara en Faulkner m'he trobat en dialectalisme que un lector en anglès o remet al Mississippi, el vincle ja ho puc fer perquè no hi ha parlat de català al Mississippi. Això és intraduïble, però efectivament és l'única cosa i és una cosa molt òbvia, no? I si no hi ha parlants no els pots remetre al Mississippi. A segons quina novel·la, segons quines necessitats tinguis i segons quin sigui l'objectiu d'aquell dialectalisme i quina funció hi faci, etc., llavors podràs, això que dèiem, no? Fer servir una estratègia o una altra per traslladar alguna cosa, per fer alguna cosa. Això, d'acord, però el vincle directe és l'única cosa que se m'ha acudit. Mira, he estat pensant, mira, s'ha acudit això. Això no es tradueix. Ara, que puguis traduir, ens acudir per la molt de dialectes, no? Que puguis crear el teu lector, puguis crear estranyesa, puguis crear exotisme, puguis crear... Jo què sé, hi ha 1000 recursos i 1000 maneres d'afrontar-ho, però... Clar, no puc remetre el meu lector. La qüestió geogràfica no és traslladar a la valencià, precisament, no? No pots traduir Faulkner com si fos valencià, Exacte. però sí que segur que ets capaç de... això, de quina funció té el dialecte en aquesta obra literària, i aquesta funció la pots d'alguna manera omplir o suplir i ja l'estàs traduint. Aquí estem d'acord. L'únic que no és l'enllaç directe. Home, de fet, a vegades és el més substanciós, segons quines traduccions, perquè sempre l'entesa del recte et posa més a prova com a tal, no? Jo trobo contínuament perquè efectivament una de les gràcies d'aquestes novel·les és que contrasta dos històries. Això, aquesta tensió has de recollir d'alguna manera, per tant et posa davant d'aquesta provocació. A veure, tot és traduïble al sentit que s'acaba comunicant, perquè alguna cosa s'hi posa i ja diguis... No, però jo ho dic com a dogma perquè no pots declarar-te derrotat abans de començar. Tu és el que et trobes, però d'entrada com a fe del traductor, jo que has de partir d'això, que l'ús, diguem, de l'humanitat que tenim en comú, doncs és prou gran respecte de la capa que ens diferencia culturalment per trobar la manera. I de fet, exceptuant potser dels dialectes, que és cert, traduint autors molt difícils, acabes trobant, si et trenques molt al cap, a vegades passes dies, però no hi ha joc de paraules que no l'acabis trobant. A veure, hi ha algun joc de paraules que és evidentment intraduïble perquè és una qüestió d'aquests sons, de la matèria que deies tu, no? Però és veritat que quasi tot. I en tot cas jo ho deia com a dogma perquè diu, a mi m'ha derrotat. Però segur que hi ha algú que hauria de derrotar. Sí, exacte. Això que anem a imaginació, creativitat. Doncs crec que ho deixem aquí. Jo m'ho he passat molt bé. No ha dit res. No, aquí hi ha traductors. Deixem aquí la meva intervenció. Jo em retiro i ara si el públic té alguna pregunta. Doncs jo l'he vist el micròfon i per això m'he quedat. Per tant, sisplau.
persona que és el primer lector, igual que lector, suposo, d'aquesta obra que feu. Puc entendre? En diu jo perquè, primer de tot, gairebé la meitat de les meves traduccions me les corregeix la meva germana. Llavors això facilita molt, diríem que el tracte és de confiança absoluta, de vegades massa i tot, amor, odi a cada segon, tots aquests sentiments, per tant va bé com a experiència catàrtica de treballar amb un corrector. I he de dir que m'agrada molt la feina dels correctors, sobretot pel que fa a les traduccions literàries. A banda de treballar amb una germana, amb d'altres traductors molt professionals i molt bons que veuen coses més enllà de les que tu has arribat a veure mai, que s'adonen de coses que tu no has cregut mai i que fan propostes molt enriquidores pel text. Almenys aquesta és la meva experiència. Sé que existeixen altres maneres de practicar la correcció, però jo no les he patit mai. És a dir, jo sempre m'he trobat amb correctors molt respectuosos per la meva feina, que m'han fet propostes que he acceptat o no he acceptat, perquè al final el text el signo jo i per tant la decisió és meva, però que m'han fet fins i tot créixer com a traductor i canviar maneres de fer traduccions successives. És a dir, que jo tinc una molt bona relació amb els correctors i estic molt a favor de la feina. Jo igual reivindico moltíssim un corrector que he tingut últimament que es diu Miquel Salomé, que m'ha salvat el cul en un cas que dius, hòstia, que havia ficat la porta fins a dalt i sort que hi ha algú que s'ho mira i s'ho mira amb aquests ulls. I d'acord que potser de cada 10 coses una dius, no, doncs això potser a tu t'agrada així i a mi m'agrada així i deixem-ho estar, però en general és fonamental. O sigui, de fet, hi havia una crítica de la Llavina ahir o abans d'ahir a l'Ara d'una traducció, justament dient això, que aquesta traducció està molt bé però li falta el corrector. És que avui fem una secreta article de Llavina, no trobo justament, perdó, però no trobo justament que ocupes del traductor en aquest cas. Vull dir, em feia una mica la sensació que l'article de Llavina és que no s'atrevia a criticar nivell. Sí. Perquè els errors que hi havia no eren de correcció, eren de llengua o traductor. Sí, els que anomenen són bastant. Però hi ha aquest treball d'equip que pot salvar. Però la traducció boníssima no que li posava la versió, pobre corrector també, no? I el que es troba és el que hi ha. Jo afegiré experiència molt dolenta, que jo no he tingut. De fet, dues experiències molt dolentes de l'extrems oposat. Una, que em trobo un amic un dia pel carrer i em diu ara tradueixes també al castellà? He vist la teva traducció a la llibreria i dic, ja hi és. No vam fer correcció. Zero, res, tal qual sortia de la meva a imprimir i està allà. No diré quina és, però allà. I l'altre extrem és un planxat que em queien les llàgrimes, però literalment queien les llàgrimes, d'una editorial important d'aquí de Barcelona, també curiosament en castellà, però d'una incomprensió de context i de diferències, tota mena de diferències, que era, no ho sé, al final vaig pensar, és igual, accepta tots els canvis i vés-te'n i no treballis mai més amb ells. Però tinc un exemple, no sé si sabeu què és el burg. No sap què és el burg? És així com una mena de menjar de carrer, que és pasta filo amb formatge o amb espinacs o amb carn picada, i això ho fan la gent als Balcans, ho fan els bosnis musulmans o els albanesos, i llavors a Ljubljana l'únic menjar que tu trobes a partir de les 10 de la nit, perquè és una escola austríaca, són els que tenen del sud, que tenen un quiosquet obert i el burek a les 2 de la matinada també hi és. Però clar, són musulmans. Doncs no donen beguda alcohòlica i el burek tu menges iogurt. Prens un iogurt líquid. I llavors, clar, el meu protagonista va allà, demana un burek i el de quiosc li diu i vols iogurt? I la correctora diu con salsa de iogurt. I llavors, clar, és... Sí, clar, és... A veure, jo soc la traductora. Si sé que prenc iogurt, poso iogurt, no necessita cap explicació. Qualsevol persona d'aquí que ha fet Erasmus a Eslovènia sap que es pren un iogurt líquid des de Trieste fins a Istanbul. El iogurt és beguda. I llavors, clar, aquesta sensació que estava treballant contra una institució, que és aquesta llengua espanyola tan
planxadora d'experiències, a mi em va desaparar. Allò sí que va ser... Jo sempre pensava que bé els correctors, perquè és aquesta relació, però aquí no hi havia amb qui parlar, i llavors van incloure l'editorial també, va incloure un mapa de Iugoslàvia que no existeix, però com que per ells Iugoslàvia és això, hauria d'anar i veiem. Clar, això és una política editorial. Sí. No està en la fe del corrector. Sí, però clar, ja t'hi pots trobar. I sobretot jo vaig tenir l'experiència que era algú que feia una difusió de llibres molt àmplia, que clar, part de la seva política editorial és aquest planxat, aquest convertir el text en mastecable. Pot ser que el corrector també tingui pànic escènic? Sí. És a dir, que davant de segons quin traductor es posi més valent amb ells, no? També pot ser, sí. Sí, pot ser. Home, i que li agrada també fer bé la seva feina en el sentit de si hi ha un error, igual com a nosaltres també ens passa, hi ha un error, se'ns atribueix, no és un error, sinó una arruga d'aquestes, o un iogurt que hauria de ser una salsa d'alla amb iogurt, se t'atribuirà a tu, no a l'autor, i el corrector potser també té aquesta por de dir, escolta, jo faig la meva feina aquí. Sí, clar, però... Pintem de blanc. Sí, però és realment, és l'única vegada que... Bé, les dues vegades que no sé què és més horrorós, allò de trobar-te que el llibre se n'ha anat i que no l'he portat a ningú. És que sí, jo directament a mi no m'ha passat, però també passa, sobretot passa en les traduccions difícils, això de quan hi ha un estil determinat, o per exemple una estilització en negatiu, no? Una llengua trencada una mica, i llavors això no t'ho accepta mai, t'ho planxa i molts cops s'ha d'acceptar perquè l'editor si no compra, no? Sí, no, però depèn, hi ha escoles i escoles. A Eslovènia sempre els atablant i els convenço que comprin tot el que vulguin i he fet unes coses amb els cabrers, clar que el cabrer no té molt, cabrers no vols acabar-lo, perquè per la llengua i per les tonteries que hi ha allà dintre i que tu pots esplaiar, fèiem unes provatures o una que recordo molt com a traductora, La passió de René Vivien, que és un París inexistent. Clar, hi ha tot de places, carrers, que són d'aquests de suburbis, que ningú mai ha anomenat en eslovè. I clar, els que feu llengües eslaves sabeu que clar, has d'adjectivar-ho tot, no? I això convertia en adjectius aquests noms francesos, tot això era que van fer, podrien haver escrit un article de com es tradueixen aquestes coses, perquè clar, era realment generar tot un camí que no havia existit i això sense un corrector no pots fer, perquè aquí sí que jo penso que els traductors no arribem a tenir aquesta sensibilitat correctora com la té algú que clar, sí que... Jo també penso que és una figura que s'ha de defensar, un corrector, perquè també ens va bé el feedback, és que és això, recordem una mica el de crear, recrear, que no acabaríem mai, no? Però, no sé, a vegades el traductor està insegur dels seus recursos perquè no està creant, si hi ha l'autor pot estar insegur, imagina't sobretot això amb un dialecte que fa, és que no hi ha fórmules, i llavors imagines, estem creant recursos literaris a toc a cada moment, no? D'una manera seria demanar a l'editor una determinada persona. Bueno, algú que sigui respectuós, sobretot que no pinti de blanc, o sigui que et digui, mira, això ho canviaria o no, però a mi em va bé el feedback, de totes maneres. O hi pot haver en tema de llengua també alguna construcció que tu t'has sortit una mica, bueno, es podria dir millor, no sé, però també el feedback de dir, què et semblen aquests recursos? No sé, ara m'he escrit una que aquesta gitana que escriu malament i reprodueix les faltes d'ortografia. Jo vull saber l'opinió de l'editor aquí. Dic, com es llegeix això? A veure, si no hi poso Hs o si les V altes són V baixes. Prefereixo una mirada fresca. Jo ho he fet, això. Per exemple, quan he tingut una obra complexa en aquest sentit, per exemple, el Faulkner a Camí d'agost, que s'inventava tot de paraules, que llavors, bueno, jo me les vaig inventar, que no sé allà mateix, no? Però és igual, tenia totes les proprietats. Jo faig una llista al corrector. A veure, trobaràs tot això. Efectivament, li demano, sí, esclar, no, també per passar-hi perdre el temps, perquè si no el principi comença a posar... Saps quantes notes a cada pàgina per corrector té la meva traducció de Quiix? Més de 200.
pots prevenir això. Clar, exacte, sí, jo ho he fet sempre, jo només en he tantes, No, és que no és però sí que si tu li expliques i més o menys li justifiques per què es trobarà aquelles coses que tu ja saps que són estranyes, en tot cas després et fa aportacions positives i constructives. Aquesta també és la meva experiència, no he tingut mai. En una ocasió va començar molt fort, fer moltes correccions i vaig dir, espera perquè no acabarem mai més, d'acord, però no, en general és molt positiva i és molt enriquida. I simplement això, penso que està bé, segons com diguéssim, curar-se en salut, en tot cas justificar abans d'hora coses realment estranyes que es pugui trobar, quan està jugant amb la llengua d'aquella manera, l'avises i llavors ja va previngut i ja sap què s'hi trobarà, ja s'ho ha donat a la manera. Ara em passa amb el Dostoyevsky, perdó, que torna a Dostoyevsky, tota l'estona aquí darrere. Dostoyevsky és un autor molt poc acadèmic. Tradicionalment s'ha parlat molt, això també és veritat, sobretot en castellà i francès, se l'ha desvirtuat, se li ha desvirtuat l'estil, aquest estil abrupte que té, i comet incorreccions expressament, coses col·luts i salts de subjecte, coses d'aquestes. I llavors jo poso una noteta de aquí els salts de subjecte és de l'autor, perquè no pensen que jo m'he donat un cop al cap i després Tu tens la voluntat de reproduir-ho en aquesta teva traducció. Sí. Bueno, serà preparat per... No, jo crec que estarem d'acord. Ja els has educat, no? Ja els has educat. No, és després de l'Andreu Nin, després del Cansinos Ascens, després de tota la colla, i arribes tu i parla malament el Dostoyevsky. Què passa amb aquest traductor? Ja ens ho agrada bé. Alguna pregunta més? No parla de pela, no? Sí, és la típica pregunta, no? Això és insignificant. Si us voleu deixar... Guardeu bé aquesta gravació perquè és l'única conversa amb els traductors que no heu parlat. És una pregunta que ja no vaig fer perquè ja és la típica. Sí, oi? Ho donem per setmana. Doncs ho deixem aquí, és una mica de les 9. Molt bé. Gràcies. Bueno, un aplaudiment, moltes gràcies.